Siguin benvinguts i benvingudes. En breu començarem la funció. Preguem posin en mode silenci els seus aparells electrònics. El mòbil, la tablet, el rellotge. Recoi, si és que semblem l'inspector Gadget. Per imperatiu sanitari, degut a la pandèmia de la Covid-19, queda prohibit fer manetes, canviar de cadira i anar al bany de 3 en 3, que això no és un after. Si us plau, poden fer les fotos que vulguin. Això sí, sense flash i enfocant l'escenari. Els selfies a les cadires ens importen una... que ens farà molta il·lusió rebre-les al nostre Facebook. Desitgem que us agradi l'espectacle i als actors i a les actrius molta merda. Gràcies per la seva atenció i que comenci la funció. Bona nit. Silenci, si us plau, a veure. No, jo no puc callar, perquè formo part de l'espectacle. Molt bé. Avui heu vingut a veure teatre. Teatre! No ho confongueu amb sortir al pati o anar d'excursió. No té res a veure. Ja sé que molts de vosaltres no teniu ni idea del que veniu a veure. Bé sigui perquè els vostres mestres van passar olímpicament de preparar-vos, bé sigui perquè quan ho van fer, vosaltres estàveu als núvols. Qui ha sigut? Qui ha sigut? Molt bé, com us he dit, avui he vingut a veure teatre. Què és teatre? Uns actors representant en directe unes històries. Fixeu-vos bé què he dit en directe. Això no és la tele o el cinema. Aquí els actors estan vius i senten tots els sorollets que esteu fent. Pipes, carmelets, crispetes, converses en veu baixa, crits, tot. Per tant, us prego que us mantingueu en silenci. Ha quedat clar? Silenci. Rieu tant com vulgueu, ni massa ni poc. Els extrems sempre són dolents. Però entre riure i riure, silenci. Els actors estan treballant. I a ningú li agrada que mentre treballa el molestin. És com si a un metge... T'he vist i sé de quin barri ets, Molt bé, doncs comencem. Benvinguts a l'art del teatre, la musa del teatre. Espero que ho disfruteu. A tothom l'estrena. Penso que a tots ens agrada que ens estimin i nosaltres estimem. Això és com que el veí us deixa les ulleres, o una lupa més bé, per llegir la lletra petita del programa que us hem donat. Quan un sent una representació, una música, és un moment màgic en el que vosaltres i nosaltres som el mateix.
it's pretty clear. I ain't no size two, but I can shake it like I'm supposed to. 'Cause I got that boom boom that all the boys are chasing, all the right junk in all the right places. I see those magazines working on Photoshop. You know that stuff ain't real. Come on and make it stop. If you got beauty, then raise them up, 'cause every inch of you is perfect from the bottom to the top. My mama, she told me that way about your size. She said, boys that got it to more booty to hold at night. You know I won't be no stick figure, silicone Barbie doll. So if that's what you're into, then go ahead and move along. Because you know I'm all about the bass, no treble. I'm all about the bass, no treble. I'm all about the bass, no treble. I'm all about the bass. I'm bringing booty back. Go ahead and tell those skinny ladies that. Nah, I'm just playing. I know you think you're back. Hola, molt de gust. Hola, què tal? Soc aquí perquè tinc un problema. Em sap greu haver-vos d'explicar la meva vida. Doncs res, començo jo. Soc una dona casada, divorciada, soltera, però visc amb un tio. Treballo de secretària en una petita empresa a l'administració pública. Sí, soc funcionària. Què passa? De dependenta d'uns grans magatzems. Un pal. Tinc 2 fills, un fill, una filla de 5 anys. Soc bàsicament feliç. Si no fos pel problema que tinc, que ben mirat et fot una mica. Ho dic o no ho dic? Bé, el meu problema, que segur que el té tothom, és que ho diu el meu fill. La meva filla? Doncs sí. Què us sembla? Soc boja, potser? Doncs no. Una mala mare? Doncs no. Anormal? Doncs no. D'una altra galàxia? Doncs no. Un monstre? Doncs no. No i no. Odio els meus fills i soc una dona normal. Sempre he estat una dona seriosa, sensata i responsable. I el meu home també. Vaja, que entre tots dos fem la típica parella grisa, trista, avorrida. Oh, ben voler tenir fills. Ai, doncs perquè ens alegressin la vida. Esclar. La xerinola de la mainada amb les seves simpàtiques morrieries i trapilleries ens donarien aquella joia, aquella alegria que tant desitjàvem tots dos. Així que primer vam tindre el nen i després la nena. Molt macos, No és perquè ho digui jo que sóc sa mare. Seran com sigui, però macos sí que ho són. Però macos per fora, Per dintre ja és una altra cosa. Joia i alegria. El nen, el gran, és un ble de solellada. Un bobó, un ploramiques, un retardat, un dèbil mental. Des que va néixer, només plora. Li dius, bon dia, fill, i plora. I si li preguntes per què plora, encara plora més. I si un dia no plora i t'assacudeix dir-li, carinyo, avui no has plorat, et diu, per què m'estàs aguantant? Quin drama! I plora 8 dies seguits. Ho vaig comentar amb el psicòleg del col·legi i em va dir, no passa res, és hipersensibilitat i no és greu. No és greu? Què és amb el nen? Ja li regalo només una temporadeta, Ara bé, si el segon dia d'estar amb ell vostè es vol tallar les venes del mal rotllo que li agafa de tenir-lo al cantó, doncs miri, es fot, perquè total no passa res. És la hipersensibilitat i no és greu. En canvi, la nena ja és una altra cosa. Ens vam adonar només néixer. Que bé! Que bé! Que bé vam pensar. No plora, no es queixa, no se la sent. Que bé! Però va ser pitjor, perquè la nena no és hipersensible. Ah, no?
és totalment insensible. Freda com el gel, fosca, tenebrosa, fa por. El nen, almenys, quan plora, demostra que és viu. La nena no, la nena és una mòmia, una morta en vida. Des que va néixer, ho fa sempre així. Ara també ha après a disseccionar i col·leccionar insectes. També ho he comentat amb la psicòloga del col·legi i va dir que no passa res, que això és de lo més normal, que si a la nena li agrada, doncs que hem de motivar-la. Sí, home, i què més? I què més? I si demà li dóna pels cocodrils? Perquè el ritme que va la nena cada vegada se'ls assembla més. Sap què li dic? Què? Que practiqui amb el seu germà, que per cocodril ell de tant que plora i que el mutili i l'esquarteri de dalt a baix, a veure si així deixa de plorar d'una punyetera vegada. Ui, la família Monster, el nostre cantó, un conte de fades. Et quedes curta. Joia i alegria, sí home. Ai, jo em vaig casar amb un pallús repugnant. No sé què li vaig veure. Quan em va deixar prenyada a la primera, al molt animal, el meu primer pensament va ser d'avortar. Però no vaig ser capaç de dir-li al marrà del meu exmarit que no volia un fill seu. Per entendre la meva situació, tindríeu que haver-lo conegut. No era un home, era un animal, pudent, groller, escarós, pelut com un goril·la. Només aixecava el cul de la cadira per cridar «Gol! Gol!» I va néixer el meu fill. La meva gran desgràcia. Escarut i fastigós com el meu marit. Vaja. Si ja deia jo que tindria que haver avortat. Els sentiments i els pressentiments femenins poques vegades falla. Mireu, jo vaig saber com seria el meu fill als 3 mesos de vida. Li estava canviant els bolquers i de sobte el veig allà, amb les 2 mans, rascant-se la collonada com a l'escarós del seu pare. Oh no! Oh no! No podré viure amb els 2 a la vegada, vaig pensar. I tant que no! Tenia que prendre una solució, o un o l'altre. I què? Em vaig divorciar. Ben fet! Em vaig quedar amb el cor petit. Quin remei! Durant tot aquest temps he intentat adiestrar el petit salvatge, però no hi ha hagut manera. Groller com son pare, maldestre com ell, fastigós com ell, pets i rots a tota hora. Al col·legi, un desastre de notes. No aprova ni la gimnàstica. Això sí, un boig del futbol, com el mel bèstia dels hooligans. Boig per les hamburgueses plenes de ketchup i de mostassa. Ai, quina angúnia, per favor. I jo, que el que més volia aquest món era tindre un fill refinat, amant de la música, de la literatura i de les bones maneres. I m'ha sortit aquesta bola de pèl, pudenta, greixosa i pro yanqui, i curta. Perquè mira que li ha apuntat a totes les activitats extraescolars. Gimnàstica, música, teatre, informàtica i res. L'altre dia li pregunto: nen, carinyet, què cony vols ser quan siguis gran? Què? I em contesta entre rots. Jo? Què vull ser? Pues res, fill teu. I de sobte es fot el dit al nas. Comença a remenar com un posseït. Es treu un moc d'1 quilòmetre. Comença a fer una piloteta entre els dits i abans de posar-se-la a la boca em diu: mira, mama, xiclets gratis. Aquesta és la meva vida. La vida d'un porc. Jo sóc el que es diu una autèntica desgraciada. Òrfana als 16, a l'atur la meitat de la meva vida, sense casa, sense amics. Quina paneta. I per acabar de rematar, vaig em quedo prenyada d'un líquid d'una sola nit. I a sobre, guiri. Quina mala pata! Quan vaig veure el color rosa del Predictor, una mica més i em suïcido. Però després vaig pensar: anima't! Anima't! Anima't, collons, tia, anima't! Una criatura et canviarà la vida. Clar. I un canvi
nostres no pot ser mai per anar pitjor. Clar que no. I no em vaig suïcidar. Ben fet. I vaig tenir la nena. I les coses em van anar molt millor. Clar. Vaig trobar amics, casa, pis, nòvio, tot per aquest compte. Ole. Però se'm va escapar un detall. Què? La nena. Què? Que és superdotada. I em porta de puto cul. Oh. Ningú sap que és una criatura superdotada fins que no la té. Els primers símptomes li van sortir a les 2 setmanes de parir-la. Estava jo donant-li el pit en tota la meva patxorra del món i de sobte... Ui, una fibra del mugró! Ui, la nena, que m'havia fet una mossegada i gairebé me l'arrenca de cop. Ui, l'havien sortit les dues dents de la mandíbula de dalt i 4 de davall. Sí. Està mala pata, noia. De veritat, és horrible. Horrorós. A l'any i 2 mesos, que m'estic la me la vaig trobar maquillant-se davant del lavabo com una papona i cantant Carmen. Se l'havia pres de memòria perquè la posava al veí de baix cada dia. Per favor. Als 22 mesos li va donar pescos. Tota la casa i les parets plenes de sumes, restes, multiplicacions... Divisions no. No, li van costar una miqueta més. Fins als 3 anys. Desquartarava, destrossava els ninos en trossets minúsculs i es ajuntaven grups de 2, 3, 7, 11 i així fins a arribar a 737 trossets de joguina que me'ls deixava pel passadís. Mama, a veure si endevines quina relació hi ha entre aquests conjunts. I a mi que m'expliques, bufona meva? Doncs que tots ells estan formats per un número primer d'elements. Primer? Primo, mama. Número primo. Jo sí que vaig fer primo, no suïcidant-me a temps. Últimament les coses han arribat a un punt difícil de suportar. Als seus 5 anys li ha donat per fer-me la competència en el terreny sexual a la molt poteta. S'ha penjat el meu nòvio. Què? Que és conductor d'autobús. Estic desesperada. I jo, no puc més. I tot el que ens queda. Perquè els motius són per tota la vida. Això és el pitjor. Pensar que sempre serà així, sempre. Per això tens aquest sentiment de fàstic, de repugnància cap als teus propis fills. Una tragèdia! Els fills són una autèntica tragèdia! Els portes en el ventre, et xuclen les entranyes i quan pareixes et deixen fet un fàstic. I no fa punyetera gràcia el que costa després d'haver parit. Tornar a ser dona, vull dir dona desitjable. I tot i que et sents com una merda, et consoles a tu mateixa i penses, si és un bé de Déu, quina criatura, quina monada. Sí, li fas petonets, i magarrufes, i carícies, i petonets, i et penses que per fi has trobat la finalitat de la teva vida. Com que han sortit de tu, hauran de ser com tu. Un petit tu. I ets feliç pensant que els teus petits tus viuran més enllà d'aquests tuteus. Però quin desengany! Quan els veus créixer i te n'adones que de tu res. Que només ells i ells. I només ells i només ells. I el que a tu t'agrada no els agrada. I el que no t'agrada els agrada. I nen toca i no toca. I quan toca, toca. I toca el que no toca. I ara toquen les pilotes. Pagar-los mai. És il·legal pagar les criatures. Doncs ells ho saben. I se n'aprofiten i et torturen. I et fotegen un dia rere un altre i no els hi diguis res perquè pobrets, són nens. Tu a callar. I a empassar-te la bilis. I a fotre'n. I si no, no haver-los parit. Doncs no, s'ha acabat. Reivindiquem els drets dels progenitors, dels pares, de les mares, a no haver d'estimar els fills que hem parit. Trenquem el tabú. No hem escollit els nostres fills democràticament. Per tant, tenim el dret, tot el dret del món, a no estimar-los, a ignorar-los, menysprear-los, repudiar-los i a odiar-los. A baix els nostres fills! Visca l'alliberament de les mares i dels pares! Unim les nostres forces! Endavant tots amb un clam! Amb un sol crit! Llibertat! Llibertat! Fills i filles no passaran!
benvingut. M'ha anat de puta mare i tornaré, Sí, i tant. Jo també tornaré, però vaig passant, eh? Jo Sí, també, molt noies. bé. Me'n vaig. Fins la propera. Fins la propera. Fins la propera. Ah, i que quedi clar. Jo no estic boja, eh? Ara. Ara que m'he mirat, a mi em surt un nen pelut i amb olor de tigre, com el d'aquella d'aquí. I no sé pas què faria, eh? Què vol que li digui? Li farà un pudor als peus, però com a mínim no em dissecciona bestioletes, com un morbós. Bueno. A mi, lo important és la matèria grisa, perquè aquí em sembla que no ens sobra, eh? A mi les nenes repel·lents em fan arrujar. No ho dirà per la meva manera, oi? Dient repel·lent em quedo curta. Enveja marrana, encara que no m'estranya que amb el nen de tros de totxo poder que té a casa... Poder ni totxo, però no em menja el tarro. Calli, guarra, que si te les tomes és perquè la mamà te la teta de la seva mare! Grullera, vostè és una grullera i vostè és el que li dic. Paula! Així surten després. Què? Quina manera de parlar-los. Algo. Acaben de néixer. I què? Què vol que els llegeixi al diari, potser? No, però em sembla que no cal tractar-los com si fossin idiotes. Que bé, a veure el seu fill? Esclar. Guaita, deu ser aquell que està jugant a l'ordinador. No es passessin, que jo de moment no he faltat el respecte a ningú. I quan creixin una miqueta, què els diran? Quan passi un gosset, un guau-guau, un cavall, un tatano, i esclar, tot el que no es pugui tocar serà caca. Per què no es dedica al seu fill? I tant que em dedicarà al meu fill, però sense necessitat de parlar-li en un llenguatge intel·ligible, sense fer el ridícul, com si fos sord. I on vidre, si no crido no em sent. Sentir què? L'agó? Miri, perquè avui és el dia més feliç de la meva vida. Perquè si no li trenco el jeto! T'està espantant, mira com plora. Plora perquè té gana. Plora de veure el pare que li ha tocat. No saben que els coneixements que s'adquireixen durant les primeres hores els hi duren per la resta de la vida. I es pot saber quins coneixements li pot donar a vostè ara? Dante, la Divina Comèdia, l'amor, que intueixi per què hem vingut a aquest món. Però aquest tio està fatal, no? Què li passa? No serà un d'aquests psicòlegs per nens? No, només sóc un pare normal i prudent que es pren la molèstia de llegir un llibre de tant en tant. Saben què són? Llibres amb paraules a dins i no onomatopeies. Està fatal!
aquests programes en càmera oculta de la tele o una història d'aquesta. Ja està, ja ha sortit la tele, la cangur moderna. Vostès deuen ser d'aquells pares que engeguen la tele iau, que se'n passi 600 vegades el rei León si convé. I què? Els sense canviar, cony? Doncs, aprofitant que són en un hospital, per què no demanen que els instal·lin una connexió al clatell i els hi connectin la parabòlica directament? Miri, és una criatura abocada al desequilibri. On el porten? Ah, bé, que és hora de dinar. Bueno, pues ja ens anirem veient, Apa, adéu-siau. Infermera, sisplau, el meu fill, Vidal Planes. Però aquest no és el meu fill. Però què ha fet? Vidal Pedrós? Aquell? N'estàs segura? Doncs sí, completament desequilibrat. Apa, adéu. No! Què més? Ha fet caca? De quin color? Doncs deixa-la sobre la taula amb una bossa de plàstic, que la vull veure quan arribi. No, dona, esclar que no. Que sí. D'acord. Escolta'm una cosa. Saps aquella llibreta negra que tinc? Exacte. Doncs allà tinc el telèfon dels bombers, del pediatre i del metge. Esclar que estic tranquil·la. Val, d'acord, molt bé. Adéu, fins la nit. Fills, ens canvien la vida. No, si ja m'ho deien ja. Jo deia no. A mi no em passarà, però sí. Tot comença amb l'embaràs. Allò de provar-te segons quina roba, de no aixecar pes, de vigilar el que menges, anar a classes que et parlen d'uns òrgans que no tenies ni idea de que existien. Després et ve el complex de tieta Concepció i vols comparar-te amb totes les prenyades del món. De quan estàs? I tu? Com estàs? Et trobes bé? Després et venen els dubtes. Dubtes com una boja. Sortirà o no sortirà? Sortirà bé? Farà mal? Puc menjar dàtils? Produeixen els dàtils malformacions als fetus? Trencaré aigües a qualsevol supermercat? Com era allò? Ins, ins, ins. Tant se val. Si no te'n recordes, ho mires al llibre. Totes les prenyades tenen el seu llibre, el qual t'anuncia que els teus turmells es posaran com les de la dona elefant. I tu dius, a mi no em passarà, però sí. Gràcies a Déu, quan això passa, tens la panxa tan grossa que t'impedeix veure'ls i caure en una depressió. Però la depressió arriba, també ho diu el llibre. De sobte te n'adones del que serà la teva vida. Xumets, biberons, maxicosis amunt, maxicosis avall, bolquers, despertadors, i no saps si dormir o no dormir, perquè quan dors somies amb mares cobertes de llet vomitada i et despertes angoixada i et toques la panxa a veure si trobes un bulto que ja digui que està a punt de sortir. Oh, Déu meu, i
i tens molta por i vols compartir les teves pors amb els amics i els veïns. Uns tenen la versió cinegore. Sang, suors i òrgans llafiscosos. Els altres la versió New Age. Per natural, sense olor, sense dolor, sense color, i els teus amics amb una barreta d'inciens tocant la guitarra al teu alrededor. Però al final, ni una cosa ni l'altra. Quan pareixes no s'assembla res. Això sí, ets al centre d'atenció. Només faltaria, ara per poc temps. Després, quan neix ell, se t'ha acabat. Sabeu lo bo que té marit? Que el pots comportar com una autèntica maleducada, insultar, bramar, cridar, hasta tot i fins i tot fotre-li cops de puny al teu marit i dissimuladament a la càmera de vídeo, a veure si tenim sort i cau al terra i es trenca, que es passa el dia gravant-ho tot. Els amics pobrets ja no volen vindre a casa, li tenen por. Doncs bueno, total, que crides, insultes i cops fots de puny i ell que està mig marejat i agobiat no s'entera de res. Això sí, quan neix el teu fill, se t'acaba, per dir-ho d'alguna manera, la independència. Et xucla fins que et deixa seca, pixa quan vol i li dóna la gana, dorm quan vol, sense avisar, no té maneres, ni consideració, ni respecte, ni res. Només creix, caga, pixa i creix. I mentre ell creix, tu comences a entrar en una total deixadesa. Ja no t'arregles, ni fas res de res. Menges pa, sopes de sobre, portes samarretes esquitxades de plàtan i a poc comences la depressió postpart. La principal símptoma és quan et mires al mirall i veus una vaca suïssa, gorda, lletja i tova. Pobret, té gana. Estàs segura que tens prou llet? Sobretot, no l'agafis quan plori. Ja l'estimules prou? Què vols? Que s'ofegui amb aquests plors? Ha de ser de cotó. Si no li sortiran granets a la pell. Estimula't, que si no et quedaràs aturadet. L'estàs mimant massa. Què passa? Que ningú se'n recorda de l'estrès de ser mare? Que el teu temps ja no és el teu temps? El nen està bé, jo li agrado, menja i va net tot el dia. Es troba bé! Per què tothom es preocupa tant de les respiracions abans de parir i ningú es preocupa gens del que es té que aguantar dels teus familiars? Perquè el nen, quan vol una cosa, ho vol de seguida, al moment. I si no, comença amb un petit bramet i acaba posant-se vermell com un tomàquet i se li inflen les venes i comença a bramar i a bramar i a bramar. I tu que en aquells moments voldries tindre el diccionari català-bramenc, li dones qualsevol cosa. Li dones aigua, a l'osset de peluig, li cantes a la Riarri Tatanet, al Joan Petit quan balla, el fiques davant de la tele a veure dibuixos animats, davant de la rentadora amb el programa de centrifugar, davant l'estufa, davant el microones, davant la ràdio, i quan ja no pots més te l'enxufes al pit i que xucli. Mira, si estàs a casa, cap problema. T'estires al sofà i que vagi xuclant. Però si estàs al carrer, mare meva, perquè saps que tothom estarà pendent de tu. I en vez de veure una imatge renaixentista maternal, veuen quilòmetres i quilòmetres de pit coronat per un mugró, amunt i avall i amunt i avall. Calma, diu la meva cosina, mare de 6 fills. Calma. Ara estem a l'època de les obsessions, sí. Li ha donat per l'escombreta del vàter. Després de llevar-la, de xubar-la i de rebregar-la, després agafa les claus del cotxe.
Després el comandament a distància. Jo et poso tot el rato apartant les figurites de porcelana, els comandaments, la botella de lleixiu. És esgotador. Després comença a caminar per casa i es va donant cops d'un cantó a l'altre del passadís. I tu vas darrere d'ell i de repent s'empotra sota un armari i dius «Ai, Déu, que li cau a sobre!» I just en aquell moment tens les mans ocupades i sona el telèfon i truquen a la porta també. I tens l'oll al foc i apareix la teva mare i diu «Les mares d'avui en dia no serviu per res!» Ai, són tants problemes, tants, que a vegades penso si val la pena amagar la botella de lleixiu. Si té set, que begui. Sí, què passa? Oh, ara vinc, què ha passat? Però què li han donat, hombre? Això és perquè no el vigileu. Prou, punyeta! Oh, per favor, ja aquí. Estimats Reis Mags, primer de tot, si fos possible, voldria que el meu germanet petit morís aquesta mateixa nit. Així tots els joguets serien per a mi. També voldria canviar de pares. Els meus no estan del tot malament. No em peguen, no em renyen, però no fan goig. Quan venen a buscar-me al col·le, fan tanta fe, tan honesto, tan humil, entre els pares rics dels meus amics. A veure, entenguem-nos. Els meus companys, perquè jo d'amics no en tinc. Ni vull, ni fa falta que em fan. També voldria la bicicleta del Gerard. No una bicicleta com la del Gerard. Vull la bicicleta d'en Gerard. I que ell m'empaiti, corrents, marranejant, plorant de desesperació, mentre jo pedalejo tranquil·lament i xuleixo. I això és tot. Bé, potser no ha estat el més bo de tots aquest any, però la bondat és cosa de febles. Endevinalla és una persona. Té les orelles com un conill i les dents com un conill. És gorda com una foca i lletja com una foca i gorda com una vaca. No sap jugar a futbol. No sap mirar els dibuixos animats a la tele. No sap com funciona la PlayStation. No sap
res de res. Ni cantar, ni res. No sap jugar a res. És una dona i molt lletja. És molt lletja, ho tenia que dir jo. Calla, tonto, calla, tonto, calla, tonto. Quin tio més tonto, quin nen. No, elles no jugaran llavors. Però, sabeu? Porta mitja de dona I faldilla de dona. i ulleres de dona. I porta els ulls molt pintats i la boca molt pintada i porta collarets. I té les tetes grosses i el cul gros. No és una mare, No és una nena. No és una veïna. Què? Ni idea, no? No té casa. No dorm. No menja. Sap cridar. Sap escriure. Sap llegir i sap mirar el rellotge. I sap caminar per la classe. I sap treure les ulleres per netejar-les, I sap dir: calleu d'una vegada, colla criatures! Estic més que farta de vosaltres! Aneu-vos-en a casa i que us aguantin els vostres pares! Ja va. És una mestra! Ese gritarito roto, yo sentí como crujía. Antes de caerse al suelo, ya sabía que se rompía. Está parpadeando la luz del descansillo. Una voz de la escalera, alguien cruzó en el pasillo. Malamente, sí, sí, malamente. Se ha puesto la noche rara, me salió una estrella. Me lo dijo esa gitana, que mejor no salía a verla. Quin rotllo. Aquesta nit he d'anar a dormir a casa de la meva mare. Bé, de fet, no és la meva mare. És la dona del meu pare, perquè el meu pare i la meva mare, de veritat, es van separar quan jo encara no sabia que es podien tenir 2 pares i 2 mares. I ara, cada vegada que la meva mare m'envia a casa de la meva segona mare perquè ella i el seu nòvio volen sortir, doncs a mi em fa ràbia, I no és perquè no em caigui bé la meva mare, la meva segona mare, que no em cau gens bé, és que tampoc suporto el nòvio de la meva mare. El que està casat amb ella, què ha de fer? Tampoc és que estiguin casats, però mengen a casa meva, viuen a casa meva i tot a casa meva. I se suposa que jo he de creure el nòvio de la meva mare com si fos el meu pare de veritat. El meu pare de veritat sí que es va casar amb la meva segona mare, la que he d'anar a veure aquest vespre. I tinc 2 germans, que no són de veritat, perquè només són per part de pare, i són lletgíssims. I a més, idèntics. 2 lletjos, en comptes tu. Però ells sí que viuen amb els seus pares de veritat. Ai, el nòvio de la meva mare és imbècil. No el suporto. Fa 2 anys que em fa la pilota. I quan anem a la platja, i jo li estiro els parets de les cames, el molt idiota no es queixa. Però no penseu que és
volien estar sempre al meu cantó i s'esforçaven perquè estimés a un més que l'altre i em compraven tot el que volia. I si no m'ho compraven, només havia de dir alguna cosa així. Ai, és molt trist per una nena que els seus pares es barallin perquè ja no s'estimen. I llavors ells sí que s'esbatussaven de valent. I jo era feliç. Però un dia vaig arribar a casa del meu pare i vaig veure que tenia una altra dona i que la meva mare li deia que li havia de passar una pensió. I ja vaig veure que les coses es posaven negres, molt negres. I per Nadal va ser la bomba. La bomba. La meva mare va voler anar a conèixer els pares del seu nòvio i li va encarregar al meu pare de veritat i a la seva dona que s'encarreguessin de mi. No va la molt bruixa i no se li acudeix res més que posar-se a parir el dia de Nadal. Els bessons lletgíssims. Ens vam passar el dia de Nadal a l'hospital. Ella estirada en una camilla, menjant torrons, al cantó d'una senyora de Sabadell, prenyada, que semblava que anava a tindre 16 criatures. I jo, quan vaig veure que ni amb el meu pare ni amb la meva mare, em vaig tirar a terra. Vaig aguantar la respiració. Així, fins que em vaig quedar tota de color blau. I em van haver d'ingressar. I llavors va venir la meva mare volant des de casa dels sogres i li va dir al meu pare que no en tenia ni idea de cuidar una criatura i que tant de bo no hagués conegut mai a la meva segona mare. No sé si m'heu entès. Tinc 2 pares i 2 mares. I el meu pare vol que visqui amb la meva mare i la meva mare vol que em cuidi el meu pare. I a vegades la meva mare no deixa que el meu pare em vegi. I el meu pare llavors s'emprenya i reivindica el dret de ser pare. I total, que entre uns i els altres jo no sé mai ni amb qui he de viure ni a on he d'anar a dormir. I l'única cosa que pots fer en un cas així és cridar l'atenció. Potser no t'estimaran, però ben segur que sabran que hi ets. I com jo aquesta nit no vull anar a dormir a casa del meu pare, he fet una cosa tan fantàstica que... Helena... Què? Saps on és el teu pare? El meu pare de veritat o el meu segon pare? No diguis tonteries i vine ara mateix. Espero que la meva mare no baixi al garatge. Al meu segon pare li encanta estar allà, rodejat de totes les seves eines. Li queda també la cinta llarg tapant-li la boca. I les grapes, subjectant-li les mans. Esquitxclinga, esquitxclinga. Helena! Ja vinc! Ha dit, penis. Saps què vol dir això? Vol dir que hi ha un desig. I un desig és sempre un conflicte latent. I un conflicte latent és el germà d'un trauma futur. On has llegit això? Jo, al manual del pare cooptat de l'àmbit narcisista. El manual del pare... Què vol dir tot això? Què vol dir? Què vol dir? La nostra nena de 5 anys ha dit penis. No ha dit poeta ni flabiol. Ha dit penis. Perquè jo tinc penis i tu no. Si tu ni jo hem fet servir mai aquesta paraula. No diu res, això. No em diu res i no vull que digui res. No vull ni pensar, entesos? I què li dic jo? Per què fas de tot una muntanya, papa? Digues, que tu ets un home i jo no.
Ja li he dit això. I llavors m'ha demanat que perquè jo sóc un home i tu una dona. No veus que tot això és absurd? Però la nostra filla vol saber. I el seu futur depèn de les nostres respostes. Això també surt al manual. Sí, molt bé. Tu ves fent conya. Però crec que això, si més no, mereix una mica de reflexió. Vols reflexionar? Doncs reflexionem. Jo ho tinc. Perquè sí. Perquè és així. I ara que hem reflexionat i el futur de la meva filla està assegurat... Mira, li he dit, el papa és un home perquè té fills. I la mama una dona perquè no en té. Saps el que m'hi ha dit llavors? Papa, això és una tautologia. Una què? Tautologia. Repetició d'un mateix pensament expressat de maneres diferents. Això també surt al manual? Això surt del diccionari. Ara, he de mirar el Pompeu les paraules que fa servir la nostra filla. I què diu de tot això al teu manual? La culpa és teva. L'escola pública. Vet aquí el resultat. Penis, tautologia, i tu a saber quantes coses més. Què vols dir? Cada cap al Sagrat Cor. Això vol dir, les monges. Allí no diuen penis, diuen polla. I no en conec cap que tingui enveja de res. Ja està. Tots els homes aneu a parar al mateix lloc. Parlem clar, sense tecnicismes. La teva filla té enveja de penis. Tot passa pels collons. A casa som 3 germanes i que jo sàpiga mai hem tingut enveja de penis. Inconscientment sí. Inconscientment? Què vols dir inconscientment? Vull dir que la nostra filla, i si tot ella se n'ha donat, la teva germana no en treu l'ull del paquet. I a més, a la vostra família hi ha carència de contrafigura masculina. Tret del teu pare, clar. Però mira, ara que en parlem, i hem tret el tema. Crec que el teu pare reprimeix. No, diguem-ho sense tecnicismes. El teu pare és, diria, un homosexual latent. Quina de les meves germanes em mira el paquet? Que treu cap això ara. Tenim un problema. I si no li donem les respostes adients a la nostra filla, ja... Quina de les dues? Bueno, està bé, potser tens raó, potser no teniu enveja de penis, tots són imaginacions... Quina? La Maria. Ho sabia! És que com has pogut? No ho fet aquí, al nostre llit? Digue'm que no! Estem fugint de la qüestió. Vale? Que no seguim el manual del pare cooptat a la... Quantes? Això no vol dir res, t'ho juro. Vols saber què és tenir enveja de penis? Què vols fer?
no tinc que explicar tot el que he fet al cap de setmana. Que algun dia, quan em llevi, tingui febre de veritat i la meva mare s'ho cregui. I sobretot, que mai sàpiga qui sou. Mira, jo sí que estic fins a... Vinga, com se calla, va. T'ho diré. Mira, al món hi ha dos sexes, els homes i les dones. Al nostre món, vull dir, perquè clar, potser hi ha altres mons, que són diferents, bueno, no sé. Que per què? Així m'agrada, nena, tu pregunta, tot el que no entenguis, tu preguntes, i aquí el papa i la mama el respondrem. Oi, mama? Sí, filla, sí. I el papa i la mama t'ho explicaran tot, perquè el papa i la mama s'ho expliquen tot. Oi, papa? Mama, sisplau. Mira, papa i la mama volem que quan siguis gran siguis com ells, vull dir, com nosaltres, oi? Més va que t'assemblis més a la mama que no pas al papa. Oh, però encara no. Mira, vull dir, perquè tu encara és molt petita, veus? Mira, tens 1, 2, 3, 4 i 5 anys. Tu tens una mà. I el papa i la mama, doncs, en tenen molta. I les del papa són molt llargues. Per què? Explica-li. Pregunta, filla, tu pregunta el que vulguis, perquè el papa va néixer abans que la mama, oi, mama? Que per què? O sigui, perquè l'avi Martí i la iaia Martina se'n van anar al llit abans. No, filla, no, els avis no tenien son. Que què tenien? Jo què sé que tenien, però no tenien son, d'acord? Oh, tenen treu de pujera. Mira, filla, perquè ho entenis. El món, el nostre món, la Terra, és part de la natura. Que per què? Doncs perquè és així, perquè va haver-hi una explosió i d'aquí va sortir tot, les plantes, les persones, la Maria, la mama, jo, tu... I no em tornis a preguntar per què, perquè et fotré una catallada, Trobo que t'estàs posant molt nerviós, oi, papa? Jo no estic nerviós. Vosaltres no sou nerviós. Mira, prenta un Valium i deixa'm fer a mi, vale? Mira, al món hi ha dos sexes, els homes i les dones. Perquè si només hi hagués un, doncs no hi podríem seguir, ni tu, ni jo, ni la mama. I torna i amb el per què. A veure, perquè tu poguessis néixer, el papa va ficar la seva coseta a dins de la flor de la mama. Coseta? Gens de coseta. Molt bé. Doncs, el papa va ficar el seu penis a dins de la vagina de la mama, de la tia Maria, i Déu sap de quantes dones més! Prou! Pots parar? No veus que l'estàs traumatitzant? Oh, que l'estic traumatitzant. Doncs traumatitzant, nena, perquè els homes són uns desgraciats i les ties Maries unes putes! I ja estàs projectant tota la teva agressivitat. I això no és just. Vale? Mira, la mama està una mica nerviosa. Oh, que per què? Doncs perquè és una histèrica, una paranoica. Digues-li, quan un fill et fa una pregunta, tu els hi dones la resposta. Però, la veritat, o també l'enganyaràs com enganyes a mi. Ja, prou, ja n'hi ha prou. I tu, demà, cap al Sala Lecor, amb les monges. Sí, i ara
Sort que nosaltres hem llegit, no el pare coaptat, el domini de l'àmbit narcisista. No hem fet tan malament, oi, papa? No. Mira, quan vaig pel carrer i veig aquells nens amb aquells pares conflictuats, et juro que em fa pena. Pena em fan, Silenci absolut. Bé, veig el rellotge. Dormo com una marmota. I somio amb formigues verdes. Gairebé sempre somio el mateix. L'habitació fa olor de somnis i d'alguna cosa com la maduixa. Els dits dels peus gelats. La rentadora centrífuga. La meva mare ja està mentint. El carrer fa fred, molt fred. Els fanals s'arrauleixen buscant una miqueta d'escalfor. El bol de llet. Falta ben poquet perquè la meva mare em desperti. A ella li agradaria que dormissin més, però no pot ser. Hem d'anar a l'escola. La meva mare ha canviat les sabatilles d'estar per casa per les sabates per anar a la feina. Ja té un peu al carrer. Tic-tac, tic-tac. Canvio de somni. Ara, una euga de cartó que golga el ritme d'una cullerada de Colacao. Em fa gràcia. Els segons ja no són segons, són mitjos segons. Tic, tic, tic. Ja no hi ha tac. Comença el compte enrere. Un avió? Què deuen fer tan lluny i a tants quilòmetres d'alçada? Està ben bojos. Els avions volen a milers de quilòmetres per hora i a mi em costa milers de quilòmetres per segon obrir els ulls. Falta poc perquè la meva mare em desperti. Hauria d'obrir els ulls, però no. Encara no. Provo de dormir els mitjos segons que em queden. I si em faig la malalta? Encara que ben mirat no em fa mal res. Bé, una cosa, despertar-me. Silenci, home, que no veieu que hi ha gent que està dormint? Ai, i si m'emporto el coixí a l'escola? No, jo que no. No és bona idea. La meva mare s'acosta. La meva mare s'acosta. No li queda cap més remei. A ella vol que siguem algú el dia de demà. I jo ben segur que en un futur li agrairé. Però ara mateix li agrairia que no entrés. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Martina, Martina, 5 minutets més. Martina.
freda, la cuqueta, la rateta i la pitxorrineta. Ai, i de ser casadeta, de tenir gaitetes, de tenir amiguetes, de fer trenetes, de jugar a firetes i de fer pastetes. I de collir floretes. De caçar marietes. I d'anar a caldetes, vendre sopetes, menjar galetes, cantar cançonetes i portar calcetes. Jo vull ser gran. Jo vull ser alta, molt alta. Tenir els cabells llargs i rossos. Uns trossos més rossos i d'altres més foscos. Ai, i vull tenir tetes! I portar els sostens que transparentin sota una blusa blanca i que es moguin així com vagin talons. I fumar, i escoltar música, i ballar a la discoteca, i parlar, i mirar, i riure, casar-me. Jo vull casar-me amb un vestit blanc mirat i un vel que em tapi tota la cara i fer moltes fotos i ensenyar-les a tothom, perquè jo vull tenir molts amics i vull tenir un marit que porti una corbata a ratlles i que tingui una maleta plena de papers importants i que jo al matí li prepari l'esmorzar, l'acompanyi fins a la porta, que li digui escolta, que vindràs avui a dinar i que ella em digui que no ho sap, però que ella em trucarà. Quina emoció! Ai! I parlar per telèfon. I que anar amb algú. I posar-me crema. Per aquí, molta crema. I que em surtin pèls. I que jo me'ls tregui. Ui. I tenir un altre nòvio. I que vagi amb moto. I que sigui ros. I amb els ulls blaus. I que també li surtin pèls. Per aquí. Molts pèls. Però que no se'ls tregui. Després fer les nostres cosetes. I tenir fills. Molts fills. I moltes cangurós. Que surti totes les nits. I que jo les truqui i que els digui escolta, com ho tens per aquest dissabte? I l'altre? Ai. I tenir més fills. Molts fills. I que aquesta també en tinguin molts. I posar-me unes cremes. Moltes cremes. Tenir problemes i anar a l'hospital i prendre pastilles, moltes pastilles, pastilles per mal d'aquí, ai, d'aquí, ai, d'aquí.
sortint els pèls. I portar unes dents així, unes dents de plàstic. I anar a l'hospital. I no tenir amigues. I quedar-me sola. Sola? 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 Mama! Apreciades alteses reials. Molts senyors meus, dos nous. Aquest any sí que m'he portat bé. He sigut molt bona, I és per això que vull demanar-vos que em porteu una consola de videojocs. O no, millor un ordinador petit. No, tampoc. Una bateria, sí, una bateria. No, un piano elèctric. Tampoc. Bueno, qualsevol cosa de música, ¿vale? Tampoc. Un joc de construcció! Un Lego! Ai, sí, un Lego! No. Millor un mecano. Ai, i si no em podríem portar una taula de surf? Sí, de les petites. De color blau. No, vermell. Tampoc. Una amb un dibuix aquí. No. Un gosset! Ui, un gosset! Sí, un gosset! Però no, perquè hi ha tantes races que no sabré quin demanar. No, un gosset no. Un gosset no. Un germanet? No. Una germaneta? Tampoc. Ui, què? Un hàmster! Ja ho tinc, un hàmster de color blanc! No, marró. No, blanc, marró. Blanc, que així si no m'agrada el color sempre el puc tallar. Hàmster. Ja està! Ho tinc! Un poni! Un poni! El que no em veu dur l'any passat! Un poni definitiu! Gràcies! Si a última hora canvio d'idea, on us puc fer arribar la carta? Estimats Reis d'Orient, aquest any, primer de batxillerat, és també el primer que us envio la carta. A sobre estic confinat a casa pel maleït coronavirus i he d'enviar-la per àudio. Quin descari. Primer de tot, vull fer-vos saber i aclarir que estic enamorat. No d'una manera reproductiva, És quelcom platònic. Un amor inconfessable. Una atracció i admiració idíl·lics que penso que mai podrà ser correspost. Estic enamorat del Pare Noel. Sí, a qui cada any esperava i espiava despert mentre es deixava els regals vestit de carrer, amb pijama o roba interior.
No sé, potser l'any passat, que em van enxampar espiant-lo, els pares deurien veure en mi quelcom estrany, cosa que els va fer decidir introduir-vos a vosaltres, que no us he vist mai. En Gabriel. Sapigueu que per mi era igual que em portés res. Veient el pare, Noel, ja soc feliç. De fet, cada dia. I perquè, com deia Plató, oferir amistat al qui demana amor és com donar-li pa al qui té set. Doncs ara, amb vosaltres tres, els qui no he vist mai, potser sortiré guanyant materialment. Així doncs demanaré dels estudis allò que em callo per amor. Aquí va. Un iPad, un iPhone, un Apple Watch, un patinet elèctric, una paga setmanal de 100 euros... Bé, això és tot. Cuideu-vos i recordeu, mans, distància i mascareta. No sigui que us contamineu, també. Ah, i petons a tots els veritables pares. Noels. Estimats Reis d'Orient, aquest any, bé. Estimats Reis d'Orient, volia que tots i totes tornéssim a ser petites. Nenes, Pàrvules, criatures, Per tornar a dir sí quan vaig dir no. per dir no quan vaig dir sí. per tornar a casa de l'àvia, trobar-me el llop, trencar-li la cara per burro. Per tornar a fer guixots a la paret, amb la llengua fora. Per dir mentides sense fer mal. Per poder tindre 3 nòvios un altre cop. I que entre ells siguin amics. Per explicar-li al Bambi que la seva mare no va morir i que només es tractava d'una pel·lícula apta de dibuixos desanimats. Per tornar a passar per tot i més, sabent que el pecat no existeix. Perquè tornin els amics que ja no hi són. Per tornar a preguntar per què i aquest cop obtenir una resposta clara. Per poder recuperar aquell examen, canviar bíceps per tríceps i no haver-me de passar l'estiu estudiant. Perquè aquests mitjalins tornin a ser... Ai, la cuca, quina panxolineta. Per tornar a posar els peus als bassals. Per aprendre a xiular. Per tornar a passar l'estiu enfilada dalt d'un arbre. Per no rebre cartes al banc. Per tornar a llegir per primer cop El petit príncep. El zoo d'en Pitus. La illa del tresor. Los Cinco. Per tornar a escriure història sense H i vida amb B alta i quedar-me tan ample. Per tenir 20 anys el 2010. Per tornar a creure que els avis ja van néixer arrugats. Per tornar a riure feliç, exhibint les moltes dents que em falten. Per tornar a viure, a plorar sense que hagi ve a donar-se. Per tornar i tenir més sort i ser la més guapa, allò tan la més simpàtica. Perquè la barana de l'escala torni a ser un tobogan. Perquè les cireres tornin a ser les millors arracades. Per poder dir la meva edat amb els dits d'una mà. Per llevar-me un dia i que ma mare em digui que no hi ha col·le perquè s'ha mort en Franco. Per tornar-me a despertar a mitjanit, plorant, i trobar-me amb mon pare jove amb un got d'aigua a la mà. Per tornar-me a curar les ferides amb melcromina. Per tornar a pensar que ser gran és genial. I sobretot,
sí?